Cauen les temperatures i es dispara el consum d'energia. Aquesta setmana s'ha assolit el rècord absolut de consum de gas natural a les illes. Va ser dimecres. Es van emetre 363.000 metres cúbics de gas per hora. També s'ha incrementat el consum d'electricitat. Dijous aquesta pantalla va arribar a marcar una demanda de 1.105 megawatts, la xifra més elevada d'aquest hivern i la més alta que hem vist en un mes de març. A GESA ens expliquen que, com és habitual, les puntes de consum s'han produït al migdia i sobretot al vespre. Entre les 8 i les 9 del vespre, que és quan tots tornem a casa nostra, connectam tots els aparells que tenim per combatre el fred i aquí és quan feim els rècords. I aquests rècords es reflectiran en les pròximes factures que arribin a les nostres bústies. A GESA tenen clar que en 2 o 3 mesos se'ls multiplicarà la feina. Rebrem peticions de, pot ser d'un fraccionament, o pot ser un impagat, o pot ser una revisió de comptador, quan no ens recordem que fa 2 mesos vàrem tenir un dia de molt de fred i vàrem tenir tot l'horia connectat tots els sistemes de calefacció. La companyia diu que poques vegades el preu de la factura està equivocat perquè la possibilitat que la lectura d'un comptador sigui errònia és d'un 1 per 1.000.